moixigranguers som cultura i festa. Som els que aixequem Igualada. Som força, equilibri, valor i seny. No ens espanten els límits. Constantment desafiem els límits. Som els que toquem el cel amb la mà. Moixigranguers som emocions. Som adrenalina. I ens obsessiona un color. Un sol color. Els moixigranguers som país. Moixigranguers som família. Som una gran família. Som les que sempre mirem més amunt. Sempre anem més amunt. Els moixigranguers són molt bona gent.